Y després també important, insistim sempre, en la muntanya hi ha que comportar-se com a animals. És a dir, no hi ha que brutar, perquè els animals no bruten, no tenen deixalles a la muntanya. Hi ha que intentar respectar al màxim, perquè els nostres paratges font amarga les salines, així segur. Xicotes, esteu preparades, vull voler ser motivació, ixos braços amunt, per favor, ixes palmes, gaudiu moltíssim, disfruteu, que anem a començar, 5, 4, 3,